Avui al sopar que cada mes celebren els botiguers de Tarragona, el convidat és l'alcalde de la ciutat. Es tractaran qüestions cabdals del comerç, com l'arribada del Corte Inglés, la situació del mercat central i el pla estratègic que hauria de seguir el nostre comerç, per no perdre terreny front les grans superfícies i el comerç d'altres ciutats. Té una importància crucial, sobretot el comerç aquest de proximitat, el que fa que els carrers i places de la nostra ciutat estiguin vives, si no estarien mortes, poc il·luminades i insegures. Crec que té molta importància perquè tota ciutat que no té comerç és una ciutat que no està viva. El comerç ha donat durant molts anys molta vida a la ciutat. La prova és que el nostre país, a Catalunya, és un dels puestos que tenen més vida perquè som un país que té molt de petit comerç a ser obert o de ciutat. Per tant, és molt important que estigui dins i que no es pugui perdre. Hombre, el comerç jo sempre dic que és, amb una cadira sempre és una de les potes més importants, és la que dona vida als carrers, dona llum, n'hi ha moviment a la ciutat i moltes vegades sempre diem el mateix, sense comerç, sense botigues no n'hi ha vida a la ciutat. El que es pretén és que vingui cada vegada més gent i una de les potes, n'hi ha més, però una de les potes i de les més importants és el comerç. Doncs aprofitar que vindrà una allau de visitants de fora de la ciutat, per tant ens els posen aquí perquè es distribueixin pel centre comercial de la ciutat, pel mercat, per la zona del mercat i en definitiva fer no només que no patim comercialment des del punt de vista del comerç de proximitat, sinó que aprofitem aquesta allau de visitants que tindrem per millorar els nostres comerços, per tenir més negoci i per seguir generant molta ocupació, que és el que també volem. El Corte Inglés té dos vessants. Una és la de la competència, per tant portarà clients, treurà clients, però després té una vessant important que pot ser favorable, que és l'avinguda dins del territori, dins de lo que és la comarca, cap a la ciutat. Si som capaços d'aquesta gent que ve de fora cap al Corte Inglés, poder fer que després tombi cap a la ciutat, perquè tenim moltes coses importants en aquesta ciutat, tant en patrimoni com en comerç, seria bo i es podria aprofitar la pèrdua d'una banda per l'afavoriment de l'altra. Hombre, jo sempre m'he fet la mateixa pregunta i a vegades amb els comerciants sempre es diem «Oi, el Corte Inglés, que vingui aquí o que vagi a un altre costat?» I dic «No, que vingui aquí». Llavors això és un flux de gent que vindrà, això està clar, i llavors jo el que diria sempre és que, ja que ve molta més gent de fora, tenim que aprofitar-la perquè aquesta gent pugui anar al nucli de Tarragona, al centre de Tarragona, llavors trasvassaments de gent a través d'un bus, el que sigui, però que hi hagi un flux de gent d'un costat a l'altre. En primer lloc, de connexió directa amb el comerciant. Política comercial sense el comerciant no pot existir. En segon lloc, m'agradaria que fos amb una sola interlocució, no moltes interlocucions possibles. I en tercer lloc, pensar en la ciutat perquè sigui un gran espai de comerç a l'aire lliure. El model de gestió és un model que es té que aprofitar des de les administracions, tant l'Ajuntament com la Generalitat, per fer que el comerç a cel obert tingui més o menys les mateixes virtuts que pot tindre un centre comercial com el Corte Inglés. És a dir, té que tindre il·luminació, i això és infraestructura, té que tindre bones voreres i bones rambles, i això és infraestructura. Per tant, tot això és el que té que fer l'administració perquè el cor de la ciutat en si, sigui important i es pugui veure tot el comerç i disfrutar d'ell. Jo sempre dic que penso que les mesures comercials sempre ha d'haver un flux d'idees entre el comerç i l'Ajuntament i la Diputació, la gent que ha de fer enfront a aquestes idees i el comerç, que és les necessitats que tenen. I llavors, amb un flux d'idees, una combinació és el que ha de conllevar que el comerç tiri endavant, que n'hi hagi cada vegada els comerços facin la seva acció de comerç i a més que sigui agradable sempre per la ciutat, com he dit abans.